Saludem el nostre col·laborador expert en ciberseguretat, Bruno Pérez. Bona tarda. Avui, com protegir-nos quan fem cerques a internet? Tantes vegades que estem una mica... tenim la sensació d'estar al descobert, Bruno. Sí, totalment. Estem al descobert. De les coses que tothom comenta és faig una recerca i de seguida me comencen a aparèixer coses semblants. O el micròfon aquest sembla que m'està escoltant i sempre te surt. Sembla, jo ja crec que sembla no. Jo crec que ens estan escoltant. Més que ens estan escoltant, que és cert que els micròfons sempre estan oberts, si més tens un assistent aquests de veu, el micròfon està obert. Per què? Perquè ha d'estar escoltant si li dones l'ordre o no. Més que això, el que saben realment és totes les coses aquestes que recerques. Tenen una quantitat d'informació tan gran teva que pot predir el que tu desitges, el que tu realment necessites. Mira, et posaré un exemple i és personal. El dia que Sandro Rosell surt de la presó, jo estic parlant per telèfon, li comunico, li explico a una persona que passava això i en aquell moment m'apareix a la pantalla del mòbil una publicitat de la botiga Sandro de roba, que en alguna ocasió ens havia deixat roba pel programa. A veure, no és normal. Jo parlo de Sandro Rosell en relació amb una notícia que era d'actualitat i m'apareix una publicitat d'una botiga de roba. Si no m'estan escoltant, és que va ser... Em vaig quedar de dir, què està passant aquí? A la vida hi ha una màxima que és les casualitats no existeixen. Home! Aquesta no. I efectivament, com tu, molta més gent, realment veuen com t'està predit i com realment s'anticipa i sap el que tu vols. Però això ho fa perquè fem les recerques malament i perquè també pensem que cada vegada que fem una recerca, l'únic que sap el que estem buscant nosaltres és el cercador. Això no és cert. El que ho sap fins i tot és l'operador. Sempre us parlo de les operadores, vigileu amb les operadores. La gent té per defecte la configuració d'una cosa que es diuen els DNS. El DNS és una mica com la teva agenda de telèfon, perquè t'haig d'explicar com funciona internet. Internet no funciona per noms. Internet funciona per números, funciona per les famosíssimes IPs. Si tu em vols trucar a mi, tu hauries de saber el meu número de telèfon. Però què faràs? Agafaràs la teva agenda i la teva agenda et dirà el meu número. Internet has de tenir una IP. Si tu no tens una IP... És com una matrícula de cotxe. Molt bé, efectivament. És com una matrícula de cotxe. Si tu no tens la matrícula del cotxe, tu no circules. Quan tu compres un cotxe al no tenir matrícula, no pots circular. Per què? Perquè vol una matrícula per si passes algun radar d'aquests de velocitat, et podran enganxar. Doncs la IP és el que realment t'identifica. Doncs els DNS són els que t'estan donant els noms. Cada vegada que tu fas una recerca, t'ha de donar aquest número. Si tu poses tv3.cat, tu no vas a tv3.cat. És aquest servidor de DNS el que et agafarà i el que et dirà quin és el seu número. I així tu pots agafar i pots trucar. Aquest DNS és el que té la teva operadora. Per tant, cada vegada que tu fas a Google me pica l'orella, doncs automàticament, fixa't bé que la recerca és google.es search me pica la oreja. Doncs qui ho sap? Fixa't bé, no només ho sap Google, sinó que també ho sap la teva operadora. I justament és molt important el fet de saber aquestes numeracions, com funciona tot això de les IPs, perquè l'operadora és qui et dona aquest número de matrícula, és qui et dona aquesta referència per si algun dia tu fas una malifeta, es demanarà a nivell judicial qui ha sigut aquesta IP i et vindran a buscar tu. Però al tanto, que aquest número IP públic és el mateix per tota la teva xarxa, per tots els de casa teva, per tots els dispositius de casa teva. Per tant, molta atenció a aquesta gent que obren la Wi-Fi i aquí que es connecti tothom, perquè tu no saps qui es connecta, perquè el que es connecta surt amb la teva matrícula. I si comença a buscar coses que no són o fer malifetes, aquí vindran a buscar... Poden identificar-te a tu com el qui ha buscat a la xarxa un determinat tema. Està sortint amb la teva matrícula, està sortint amb la teva IP pública. Sí, però amb una família de 5 persones, és a dir, com podem fer per tenir 5 IPPs? No, sempre tothom surt amb una IP. Fixa't bé que hi ha qui ja separa. Hi ha la IP privada una mica i la IP pública. La IP pública és aquesta que és comuna, que tots sortiu, però llavors a dintre, a casa vostra, teniu un número personal. Ho entendràs molt ràpidament amb una centraleta de telèfons. Aquí tots teniu extensions, tots la 101, la 102, la 103, la 104. Però si qualsevol de vosaltres fa una trucada fora, quin número rebré jo? El de la centraleta. Rebré el número de la centraleta. I si jo poso una denúncia, qui rebrà? Centraleta. Per tant, és molt important saber
qui tinc justament a l'altre costat. M'interessa que sapigueu aquests números perquè justament els consells que donarem per poder protegir els nostres menors i els nostres majors serà simplement fent un canvi de número. Doncs anem cap als consells, si et sembla, Bruno, perquè de DNS, d'IPs, nosaltres en sabem poc i, per tant, aquí ets tu l'expert, però sí que tots els espectadors i tots els nostres tertulians sí que volen saber com ens podem protegir. Quin seria el consell que donaries avui? A veure. Mireu, estem fent servir tecnologia, ja us ho explico sempre, i hi ha una sèrie de conceptes que els hem de tenir claríssim. Hi ha un problema molt gros que és com podem protegir els continguts dels nostres menors. Però no només dels menors. A mi ara mateix m'importen molt els sèniors, la gent gran. La gent gran, pobrets, els hi dones un telèfon i els hi comencen a aparèixer tot de publicitat, els hi comencen a aparèixer tots de cosa. Els hem de protegir. I es protegeix canviant un número, canviant les DNS, canviant aquesta agenda de telèfons. Hi ha unes DNS que es diuen OpenDNS, és una numeració, que tu simplement tens que anar o al dispositiu o en el router, poses aquests números i aquests números són especials, són filtrats per casa, per un home, per un domèstic, en el que tema pornografia, per exemple, està bloquejat, tema sobretot de malware també està bloquejat, temes anorèxies, temes potents, tot això està filtrat. Fixeu-vos bé que per tu protegir els teus nens només has de canviar aquests números del router. És tan fàcil com això. I això te filtra ja automàticament continguts. Aquesta és la primera. Dius, és que jo no ho sé fer-ho. No ho saps fer-ho. No ho sabem fer. Com es fa? Com es fa? Has de fer-ho accedint en el router i has de començar a tenir una miqueta de coneixements. No és tan fàcil, doncs. No és tan fàcil, però sí que coneixes un servei informàtic, coneixes algú informàtic, a la mainada, i si no, 10.000 tutorials com canviar el DNS del router. T'ho expliquen, però l'important és agafar aquest concepte de dir, sisplau, agafeu cartes en el joc. I és, no em puc permetre tenir una agenda que me dona l'adreça de tothom. No, jo vull una agenda que me doni l'adreça de gent que és de fiar. I per això aquest és un servei totalment gratuït. Doncs fem el favor, sisplau, de canviar les DNS o dels dispositius o del router directament. Aquesta és la primera. L'altra que te vull donar de consell, et parlava sobretot de la gent gran. A la gent gran, pobrets, els s'atabala molt quan estàs navegant i et comencen a sortir tots aquests banners, totes aquestes publicitats, massa publicitat, val? Doncs, en el moment de navegar, els navegadors tenen una característica que és que s'hi pots posar un bloquejador de pop-ups, un bloquejador de publicitat. És molt senzill, n'hi ha 10.000, jo us n'aconsello un especial perquè és open source, és de codi obert, de manera que hem examinat el còdic, sabem que no té res raro i realment aquest, el que te fa, l'uBlock Origin, el que te fa és te bloqueja totes aquestes pàgines, però sobretot la publicitat. O sigui, no permetrà que te surtin aquests pop-ups i, a més, quan tu mires els diaris i quan tu mires pàgines d'aquestes que van amb molta publicitat, on te va publicitat, doncs et deixa el quadret en blanc. Per què? Com ho fa? Doncs perquè això el que t'està fent és t'està fent de servidor de DNS i quan veu que vols anar amb una adreça que és de publicitat, no te la dona i te la torna en blanc. Però és molt important això, sobretot per la mainadeta i per als grans, perquè aquests pop-ups se'ls atabala. Vaig tenir un cas d'una mainadeta que li surt «¿Quieres un amigo? I vos amics, vos nous amics?» I pobrico, ell li va dir que sí, que volia amics. I a partir d'aquí van començar les pàgines de contactes i dels contactes, a contactes més contactosos. Clar, que és perillós, clar, és que és molt perillós. Clar, hem de protegir... Estem desprotegits. Totalment. Per això, estem desprotegits, però tenim eines. I ara estem en una alçada del partit que a mi no em serveix l'excusa, és que jo no ho sé fer-ho. No. Hi ha eines i es pot fer. I també, si hi ha alguna cosa que et molesta, consulto, per alguna cosa estem una mica els professionals... Mira, ara comentàvem amb l'Ima. Busques un viatge, per exemple, al Marroc, no? Un dia fas un cerc al Google i l'endemà et trobes, per exemple, obres la teva pàgina del Facebook, que comencen a caure un rere l'altre... Tot d'ofertes de Marroc. Que tal vegada potser et va bé,
però tal vegada podria ser que busquessis un producte que no vols que ningú tingui interès en que l'estàs buscant o senzillament que podies voler decidir si vull o no rebre aquesta informació, perquè és veritat que quan contactes en segons quina mena d'agències o el que sigui, et diuen, escolta'm, vols rebre informació? Per exemple, vols que te comuniquem? Aquí no hi ha aquesta opció. Automàticament, de sobte, et comencen a aparèixer aquests anuncis al Facebook, no? La pregunta és, dius, és fàcil? Doncs jo ho he vist i encara no sé pas com s'ha de fer. Mira, justament és el que abans t'explicava. Fixa't bé que tu fas aquesta recerca, però no és només la recerca en el cercador, sinó que ho sap la teva operadora. I la teva operadora no s'està guanyant la vida amb una tarifa de 10 euros al mes o de 20 euros al mes. La teva operadora està venent aquestes recerques, l'està venent a tota una sèrie de gent, a uns data brokers, que aquests ho venen als altres i per això, casualitats de la vida, si tu em poses a la teva agenda o jo et poso la meva agenda, veuràs com d'aquí un moment me sortiràs en el Facebook que hem de ser amics. Que dius, escolta, què té a veure l'agenda del WhatsApp amb el... No, és així, és així. Està tot compinxat, però ho repeteixo, hi ha eines. Fem-la servir. I tu ets el nostre expert i cada dilluns aquí a donar-nos tots els consells per protegir-nos al màxim. Senyora Muriel,